empresa es dedica a la creació d'aplicacions per a smartphones, tant aplicacions pròpies, principalment videojocs, com aplicacions per a tercers, que ja poden ser o videojocs o aplicacions més normals, però sempre amb que tinguin un gran contingut multimèdia. Bueno, la idea de negoci va sorgir de... Jo venia de treballar en una empresa a Madrid, on feia videojocs per a smartphones, i vaig veure la possibilitat de que, com estava marcat actualment, es podia fer amb molts pocs recursos i amb un equip molt petit els nostres propis videojocs i comercialitzar-los de forma mundial, com feien gairebé totes les companyies grans. Al tractar-se de productes per smartphones, la distribució està bastant capada. O sigui, en el cas d'Apple només tenim es pot fer a través de l'Apple Store i en el cas d'Android a través de l'Android Market. Això per la nostra part, o sigui, nosaltres podem distribuir per aquests canals directament o podem podem tractar amb publishers que posen el seu celler i la seva marca i ho distribueixen ells mateixos també pels mateixos canals, però s'encarreguen ells i no ho fem nosaltres directament. Nosaltres tenim dos tipus de clients. Tenim quan són productes propis, és el client final, en aquest cas doncs, la gent que té un smartphone i descarrega l'aplicació des del Market o a l'Apple Store, que això nosaltres ara mateix ens centrem sobretot a gent a més casual gamer, que és gent que juga 5 minutets, 10 minutets diaris. I per un altre costat tenim el client tercer, que seria doncs, empreses que es contracten a nosaltres per fer un producte. En el cas, per exemple, de TV3, que hem fet a Super3, i també a Superaventura, que sortirà d'aquí a poc, o en el cas de Telecinco, que per exemple estem fent el Passapalabra. Són empreses que es contracten a nosaltres i per nosaltres ells són els nostres clients. I nosaltres fem el producte que ells volen a la seva mida. Quan són productes propis, que directament el client és la gent que descarrega, hi ha molts perfils. Tenim el perfil de... Hem tocat tant producte infantil com producte adult. O sigui, tenim un perfil, per exemple, més infantil, que és de nens de 3 a 6 anys, que és, per exemple, un llibre infantil que un producte infantil que vam treure per la Fundació de la Mosqueta, la Fundació del Maresme, o, per exemple, un llibre que estem fent ara de Sant Jordi, que sortia justament per la data de Sant Jordi. Llavors, són productes destinats a un públic més infantil. Després tenim, per exemple, els productes més normals que fem nosaltres, que estan pensats per un públic més de tirant cap als 22-35 anys, que és gent que té poder adquisitiu, com per comprar-se un smartphone i comprar aplicacions. I després hi ha un altre sector que de moment no toquem, que és un públic més adult, gent de 40 i pico, 50 i algo anys. Que de moment aquest sector encara no el toquem, però ja estem fent algunes proves per d'aquí a poc fer una coseta. Geogràficament, en principi tot el món. El que passa és que, per exemple, aquí, per exemple, França és un país, per exemple, dos contrapunts és, tenim a França, que és un país que és plenament, el mercat és plenament iPhone, i, per exemple, tenim a Corea, que és plenament Android. Jo estem dient, per exemple, hi ha un 80% Android, 20% iPhone. Llavors, depèn del país, es pensa un producte per una plataforma o per una altra. Els nostres productes, partint de la base que els productes es poden treure de forma gratuïta, normalment es fa quan és un producte fet per tercers, per exemple, en el cas de TV3, que es va contractar a nosaltres, es va pagar per fer l'aplicació i després TV3, públic el producte estava a l'Apple Store de forma gratuïta. Després nosaltres posem un nomenat preu d'$1, 0,99 dòlars, que aquí al canvi són 79 cèntims d'euro, o 1,5. Els preus que més o menys ens movem nosaltres ara mateix, els nostres productes. El que passa que el rang és molt gran, o sigui, pot ser anar des d'un producte que sigui gratuït a un producte que valgui $1,000. Nosaltres ara mateix ens movem per aquest rang petit de 0,99, bueno, $1, $1.50. En principi, tots els productes comercials que tenim nosaltres al mercat utilitzen aquest sistema, el de Free-to-Play, que és una petita mostra perquè l'usuari pugui provar tastar el producte i, si li agrada, compri la versió completa.
també un altre tipus de producte que és donar avantatges a la gent que paga per al producte. Poder jugar de forma gratuïta, però si vols tindre més avantatges que la resta de gent o competidors, pagar X diners per aconseguir aquestes petites avantatges. Apple, en el cas de tant Apple, bueno, Apple es queda un 30%, en el cas d'Android entre un 30 i un 20%. Ara mateix no sé a quin rang està, però diem que és un rang bastant petit, perquè només tens que negociar amb una distribuïdora, en aquest cas Apple o Google, en el cas d'Android, i automàticament ja distribueixes de forma mundial. Ara mateix tenim a Víctor, que està a Vic, que és el nostre programador d'Android. Andrés, que és de Madrid i és el nostre lead artist, el nostre jefe de 3D i de 2D. Tenim a Álvaro, també a Madrid, que és el nostre dissenyador de videojocs. Després tenim a Juan, que és el nostre animador 3D, que viu a Canàries. I a Steven, que és el nostre animador 2D, que viu a Roma. I jo, que estic aquí, a Batendo Campus de Mataró, fent de tot. O sigui, fent de programador, d'iPhone, de gestor de l'empresa i negociador i el que se faci falta. Nosaltres utilitzem el que és la metodologia Scrum, que és una metodologia àgil per treballar, en la qual per cada projecte es fan unes fites a assolir i un timing. Llavors és, cada dia fem el que es diu Scrum diari, que és veure qui ha assolit les seves fites, com està el projecte, i així anem evolucionant. A part, bueno, aquí l'empresa físicament estic jo sol, som 6 persones ara mateix, així que treballem gairebé tot via Skype, amb servidors on, com per exemple el Dropbox, on ens enviem a la feina, etc. L'experiència ha sigut molt bona, o sigui, per un costat estem en un local molt ben situat, amb moltes empreses tecnològiques i emprenedores que entre tots ens ajudem una miqueta i ens ajudem en el sentit de dubtes que té una persona, un, a millor la pot solucionar una altra, o també el tema de que tens contacte amb moltes empreses que poden ser clients teus o partners teus, o sigui, i a part de tota la visibilitat que ens dona estar aquí. Arrencar una empresa sempre és difícil i sempre és difícil trobar diners, és difícil trobar clients, però jo crec que el més difícil és trobar, sobretot en el nostre cas, un equip bo, un equip en el qual puguem treballar, estic format per professionals, que ens entenem tots, podem treballar bé a gust, encara que estem separats per quilòmetres de distància, i que ens agrada el que fem. O sigui, perquè clar, aquí al principi de l'empresa hem patit tots, o sigui, hem patit o que no tothom cobrava o cobrava per sota del que estava acostumat i tothom ha posat el seu esforç i trobar aquest equip ha sigut molt difícil. La nostra relació és gairebé nul·la, ja que nosaltres no tenim accés a la informació d'aquests clients. Això sí, nosaltres sota els nostres productes tenim està el nostre correu de contacte i la nostra web per si volen dir alguna cosa, que ens hem trobat amb gent que ens ha enviat algun correu perquè alguna cosa no funcionava o preguntant algun dubte. I també l'únic que també tenim és el feedback de la gent que valora les nostres aplicacions dintre dels markets. Però a part d'això no podem saber gairebé res més ni de qui són els nostres clients ni què pensen del nostre producte. Les eines que ens aporten tant Apple com Google a l'hora de desenvolupar les aplicacions, bàsicament simplement és l'SDK, les llibreries per poder programar per seus dispositius, poca cosa més. O sigui, no són res més, simplement això, bueno, tot el tema de gestió via web de totes les aplicacions, de pujada d'aplicacions i gestió i tot això, però a part d'això no ens donen res, no ens proporcionen ni dispositius, ni ordinadors, ni res de res.
tot el que necessitis a més, per exemple, el Photoshop, el 3D Studio Max, ordinadors, dispositius, doncs ho tens que comprar. O sigui, per exemple, en el cas d'iPhone, és més simple perquè només tens que comprar un iPhone, un iPod i un iPad, però en el cas de Google o bueno, d'Android, que hi ha com 50 dispositius diferents, doncs allà doncs, o compres tots els dispositius o fas una... fas separat o fas una... jo què sé, doncs un... fas proves amb l'emulador, que mai són de 100% segures. I llavors la inversió inicial és una mica costosa.